Bueno, al final, com tu bé has dit, són moltes preguntes i molt poques ganes de parlar, perquè la veritat és que el primer és desitjar-li el millor als dos futbolistes del Silla, al final són dos jugades fortuïtes i han eixit mal parats en ells i el millor, sobretot el segon, espero que recupere molt pronto perquè la veritat és que ens hem assustat tots molt. A veure, en primer lloc, l'objectiu primordial avui era guanyar fora com fora, hem preparat el partit com si fos una final, se'ns havia posat bé en el 1-0, però bueno, després l'expulsió de David ens ha condicionat molt. El Silla és un equip que està a baix de la classificació, però que té molt bons jugadors i ho han demostrat avui així. A partir d'ahir teníem un repte en el vestidor, que era tratar d'obre el partit, de no conformar-se en el 1-0, anar a pel segon. Cambreta, com sempre, i té l'oportunitat d'estar ahí per a tindre el seu reencontre amb el gol. Però bueno, després ha vingut la segona expulsió i a partir d'ahir hem tractat de confeccionar un altre plan, que els jugadors han cregut fins al final, o han deixat com tu has dit, en companyia de l'afició i per acabar ja el postre, el penalti, ja en l'últim minut de descompte per acabar de ficar-nos ja de més mal humor. Bueno, ara l'important és descansar, recuperar el cap, les cames, desitjar-los que es vagi molt bé. Està clar que avui Rafet ha jugat tot el partit, Bonet ha jugat fins al moment de l'expulsió, Cobos ha tingut que retirar una contractura muscular en el coll. A partir d'ahir, desitjar-los que disfruten, és una experiència molt bonica i nosaltres descansar, tratar de recuperar i reprendre la setmana que ve ja en tots per anar a fer l'últim partit de l'any contra el Rayo Vencer. Pues molt content, la veritat, de poder ajudar a l'equip, de aconseguir els 3 punts, del gol, de tot el treball que ha fet l'equip en 2 menys, la veritat que molt content, la veritat. Pues ha sigut una segona jugada que ha quedat botant en l'àrea i he vist a Àlex que anava a tocar-la en el cap i sabia que més o menys anava a caure ahí i pues, quan m'ha botat el baló pues, cap a dins. Pues, molt bona victòria perquè la veritat és que la necessitàvem, així en casa queda un partit pel paró de Nadal i bueno, són 3 punts que ens venen molt bé per afrontar l'últim partit que queda i intentar sumar més 3 l'altra vegada.